Ha sigut un gran projecte. I hem treballat en equip. Hem treballat molt i ha valgut la pena. ¿Vale? Gira así. De verdad hay que hacerlo. Y tiene que girar así. Ese hay que intercambiar los cables. El número... ¿Cuál? ¿Cuál es ese? Perquè volem ajudar i donar la mà que la necessite. Hem sigut creatius i hem aportat moltes idees. Hem indagat i descobert tots els agents que podrien estar implicats en el nostre projecte. Ha sigut molt interessant entrevistar als amics de la Murta perquè Xavi ens ha pogut ensenyar la riquesa dels seus pares. Ha sigut molt interessant entrevistar el Consorci de Bombers perquè Ens ha contat com actuen davant d'un incendi i com rescaten les persones. Ha sigut molt interessant entrevistar a la responsable d'Alcira Ràdio perquè ens ha explicat com es transmet la informació. Doncs que teníem nervis i les entrevistes van ser genials. Ha sigut molt interessant entrevistar el regidor de Medi Ambient perquè Està molt preocupat pels nostres boscos i el riu Xúquer. ens ha agradat entrevistar a la Creu Roja Perquè no coneixien la labor que feien. i ens agradaria col·laborar en ells en un futur. Ha sigut molt interessant entrevistar a un membre de l'ACIF perquè ens ha impulsat a seguir treballant en el tema. Ha estat molt bé
entrevistar a la Policia Nacional perquè Així hem descobert la tasca que fan la policia i a més la utilitat que té el dron. Ha sigut molt interessant entrevistar els membres de Protecció Civil perquè hem descobert la tasca que fan i estan orgullosos de vindre a contar. En la 14 he puesto que es més voluntarios jóvenes. Decirme si tienes algo. Més jóvenes, tu que Sí, que tienen que ganar gente joven que ayude. ha sigut molt interessant entrevistar el Bombers Forestal, el que Isaac es va contar que es treballaven a propietat del camp. Hem unit esforços i hem après coses noves. Perquè treballant junts podem arribar més lluny. Xicotetes accions que poden canviar el món i perquè ens preocupa el nostre futur. perquè els nostres paratges tenen una gran riquesa. I volem que vingueu a descobrir el nostre tresor. Perquè volem que tots estimen la natura. I perquè volem disfrutar dels nostres paisatges, la Murta i la Castella. Estem dibuixant l'escut de la nostra ciutat, Alzira. Perquè volem una Alzira millor. Perquè els professors es saben impulsar. I amb l'ajuda d'ells hem aconseguit alçar el vol.